de Tagumago i pescar amb gerret, i llavors que posen xarxes també calen rodant de silla de Tagumago. Els que estaven allà a casa de Tagumago havien calat uns mots, però els van llevar i cap problema. La petita flota pesquera de Santa Eulària confia que el decret de la Reserva Marina de Tagumago i els illots de Llevant servirà per preservar tècniques de pesca tradicional com la del gerret amb artet. I esperen que també hi hagi vigilància constant per evitar algun ús incorrecte de l'espai protegit nou. Jo crec que està bé que es regodi un poc. No estaria malament. Aquestes poetes, si els fan, estaria bé que mirassin a veure que la gent faci el que té que fer. La consulta pública de la reserva de Tagumago, com la de Sa Punta de Sa Creu de Formentera, està en exposició pública fins d'aquí a dues setmanes. Els ecologistes esperaran, però, que facin públic l'esborrany per presentar-hi al·legacions. Per terminis europeus, aquests plans de gestió tenen que estar implementats l'any 2019 i en aquest any 2018 ja tenen que sortir els borradors per fer els processos de participació. Si tu declares un espai protegit sense vigilància, al final aquest espai és una figura de paper. El seguiment monitoritzat de l'evolució biològica de l'espai protegit és un altre punt vital pels experts als primers anys d'existència de la reserva. Des del Consell d'Eivissa asseguren que esperen que la declaració de la reserva nova de Tagumago arribi acompanyada per primera vegada a les Pitiüses per la seva consegüent partida econòmica dedicada als vigilants.